Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada des de Magasin de Telesafor. No, no estem en el hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia, però estem en un lloc, la veritat és que agradable i que es porta moltes sorpreses durant este cap de setmana. Avui divendres, durant tot el dia, inclòs la vesprada, i dissabte, matí i vesprada, Fira Mercat Gandia. Està dedicada, en esta edició d'este cap de setmana, a les activitats extraescolars, i és que arranca el cole, ja està en marxa, i s'han de fer aquests complements, no? Perquè hi ha que estudiar, però hi ha que passar-ho bé també. I així tenim moltes, moltes opcions. Anem a descobrir-les, anem a fer un breu recorregut per aquest espai, així a la plaça Prado, recorden, Fira Mercat Gandia, activitats extraescolars. Però abans de fer el recorregut per als expositors, parlem amb la regidora de Política Econòmica i Comerç, Vicenta Ferrer. Bona vesprada. Bona vesprada. Deia, n'hi ha que estudiar, però també s'ho tenen que passar bé, xiquets i xiquetes, i així n'hi ha molta oferta, no?, per això. Sí, sí, veureu ara quan feu el recorregut que hi ha de tot. Hi ha activitats esportives, activitats per a repàs del col·le, robòtica, tecnologia, de tot. I totes les activitats fomenten l'aprenentatge i també l'entreteniment, com tu molt bé has dit, no sí. Té que ser tot estudiar, no? Ah, així és. Crec que, si no em falla la memòria, és la primera vegada que es dedica a aquest espai a activitats o ja estava així? Se va fer en juny, que era la primera vegada, en juny o a final de maig, no recorde bé, però damunt va tindre molt d'èxit, es va agradar molt als expositors i ells és que ens han demanat que ara la repetirem. Sí que hi ha xiquets que ho tindran ja contratant, no? Saben el que faran, però també hi ha molts que ho fan sempre, es comencen després de la fira, no? Sí. Aleshores, jo convido a totes les famílies que vinguin en els seus xiquets, perquè damunt és un bon moment per tindre així tot en un mateix espai, i per poder comparar damunt, o sigui, s'informaran, s'assessoraran, i jo crec que és una bona oportunitat. Conèixer totes les opcions per a poder triar en coneixement de causa, i així, i més que mai, esta és una Fira Mercat Gandia per a vindre en família, ho acabes de dir. Sí, efectivament, clar, perquè al cap i al fi són els xiquets sempre pequem els pares de decidir per els fills. Sí, ells també tenen veu i vot, no, en aquest cas. Tenen que veure-ho i cada xiquet li va una cosa i està, jo crec que serà una fira bé. Perfecte. Bueno, Senta, moltes gràcies. Està a punt de començar la inauguració. Anem a fer el recorregut. Gràcies. Molt bé, a vosaltres. Fins la pròxima Fira Mercat. Però ara, de moment, continuen durant tot el cap de setmana, ja saben, activitats extraescolars. Així, hi ha moltes empreses que es dediquen a treballar, a fer-ho passar-ho bé. Per exemple, anem per així, perquè així tenim els companys de Pulsión. Tino, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, us he pillat així un poc de maniobra, què tal? Començant a programar ara mateix. Bueno, comenteu-nos, vaig a posar-me per així, comenteu-nos, Pulsión, qui sou i què oferiu. Estem parlant així, experimentació, aprenentatge, consciència, Pulsión, què sou? Correcte, doncs mira, Pulsión és això que palpita,
palpita dins de nosaltres. Sí. És això que ens maneja, que ens mou cap endavant. És allò que ens fa vibrar i que ens dona propòsit. I això precisament és el que busquem potenciar al nostre espai. Pulsions és un espai d'aprenentatge experimental on els xiquets poden vindre i aprendre i descobrir-se. I com ho fem? Ho fem mitjançant el joc. El joc és el millor procés per a aprendre i per a descobrir-se a través del goig. Aleshores, treballem molt la tecnologia, però no només la tecnologia. És cert que és un espai d'aprenentatge experimental, de base científica i tecnològica, i volem propiciar un aprenentatge de la tecnologia des d'una vessant creadora, no consumidora. Tenim massa tecnologia i quasi som esclaus de la tecnologia. Sí. Alhora, es tracta ara de, mitjançant el joc, descobrir quin és el trasfons de la tecnologia i com podem ser creadors, si no sols consumidors. Bueno, fem una ullada ràpida, venim per ací, perquè ací també teniu aquest espai, ací, bueno, ací teniu una xicoteta mostra, no?, de sí. Tot el que té a veure amb la vostra oferta. Sí, bueno, ja conegueu la tecnologia de la impressió 3D, sí. Pues és una cosa que cal també començar a aprendre a gastar. Ací, per exemple, ara estem imprimint una joguina, un robot muntable. Imagineu-se aquestes peces que deixen en el huevo Kinder, sí. Que se munten. Ahí tenim una que està fabricant-se. Correcte. Això ho dissenyem i ho imprimim i després bueno, és una joguina que ells han fet. Bueno, jugant, aprenem. Ràpidament, venim per ací. Mira, ací tenim, per exemple, un altre projecte, ja més avançat. Això està fet en Arduino i aquesta és una flor hipnòtica que té un sensor d'ultrasons i quan ens apropem s'activa. Fantàstic. I, bueno, és un poc un joc. Molt atractiu, així és. Sí. Bueno, Tino, anem a deixar-ho així, perquè aquí vull que saber més, perquè així continua la vostra exposició, que vinguin així, a Fira Mercat Gandia, que parlen amb vosaltres i disfruten d'ací en família. Així estem, esperant-vos. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres, perquè això no fa més que començar. Hi ha molts expositors, anem a mostrar el màxim possible. Clar, així tenim Club d'Atletisme, Safor, Teica, que no podia faltar com a activitat extraescolar. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada, què tal, Dani? Pues, així esteu. Lídia, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, anava a dir qui sou, però tots sabem qui sou, Club d'Atletisme, Safor, Teica. Molta activitat extraescolar que és des de vosaltres, no? Que teniu que oferir, la teniu tota així exposada, no? Sí, correcte. Nosaltres el que tenim és una escola superpotent. Tenim una escola molt, molt gran en tots els grups d'edat de xiquets en la pròpia pista, però a part d'això tenim extraescolars en molts col·les i en molts pobles i pràcticament aparquem tota la Safor. Després, a part de l'escola, de lo que és els xiquets, han pogut aconseguir des de fa anys que n'hi ha una escola d'adults, que són els pares dels xiquets que venen, i també els tenim en activitats de matí, activitats d'esprà i després a nivell popular, total que tenim al voltant de 1.200 persones vinculades a lo que són les escoles i als grups d'edat i grups de córrer. Així és. Pues que passi la gent per ací, per informar-se de totes les escoles diferents que n'hi ha, diferents nivells, horaris, per a posar-ho ben fàcil. Una coseta, no me'n vaig, deixa que passem per ací, perquè, Lídia, tenim una data, 6 de novembre, que passa aquest dia. Tercera cosa de les empreses de la Safor SIC, ja estem preparant, esperem que tots també ja vos esteu preparant. La veritat és que hi ha moltes empreses que estan retant una a l'altra, aquesta competència, tant en el concurs de la samarreta, el disseny més original, a l'empresa amb més participants i bueno, també a participar aquest dia i després a esmorzar, que és el que toca. Sí, què? Sí, això anava a dir. Jo la veritat és que ja començaré a calfar per a deixar al grup Radio Gandia en millor imatge que la que vam fer l'anterior edició, però bueno, és un comboi. Bueno, doncs moltes gràcies i a disfrutar d'esta Fira Mercat Gandia amb les vostres activitats. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres per ací. Anem perquè, com dèiem, ací, per exemple, veiem Club Boxeo 12 Assaltos, que també veiem, fantàstic. I això, la veritat és que atraurà molt els més xicotes de casa. Muy buenas, com el diuen? Hola, bon dia, em dic Cristina. Cristina, comenta'ns, bueno, vaig a posar-me així mig amb tu, comenta'ns, no?, per a practicar el boxeo, no? Sí, efectivament, nosaltres vam obrir el club, som un club relativament prou jove, i res, volem iniciar-nos en este món, ja que des de xicotets, si es comencen en la pràctica deportiva del boxeig, tenen una projecció molt gran. Sí. I res, anem a intentar a fer un grupet tant de kids com de juvenils, ja tenim jovens i adults i ens falta aquesta xicoteta part de població que són els més interessants.
Perfecte, pues així teniu un bon aparador per a mostrar-vos i esperem que vagi molt bé este cap de setmana. Moltes gràcies. Bueno, seguim nosaltres per així, perquè volem mostrar també algunes mostretes. Anem a fer una parada ràpida, ens agradaria parar en totes. Per exemple, robòtica educativa, molt bona vesprada. Hola, bones. Bueno, comenta'ns, robòtica educativa, mètode Maker, educació STEAM, quina és l'oferta rapideta, una mostra ràpida? El nostre curs el que té és que treballa en el tema de robòtica, de creació, de programació i tot, cada dia anem canviant les activitats i bueno, destacar que tenim un equip de competició també, que és el tercer en la Comunitat Valenciana. Són campions de la Safor en les dues categories, en xiquets menuts i majors. Vale, i entonces enfoquem els xiquets a que s'ensenyen, a que disfruten, a que se ho passen bé i sense donar-se compte són ells mateixos que van demanant més i més i més i més. Perfecte, doncs pues a disfrutar de la fira. Gràcies. Bueno, seguim nosaltres, anem a pegar la volta rapideta perquè intentarem parlar amb el màxim número d'expositors, clar. Club Taekwondo, no podia faltar, Gustavo. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, no falteu a la cita per oferir la vostra activitat tan completa de la qual ja hem parlat en este magazine de Telesafor. És una oportunitat perfecta, no?, per a mostrar-vos del que és la vostra oferta dins d'este context d'activitats extraescolars, no? Vam provar en el campus l'àrea educodeportiva i ara, durant la temporada, el que volem és oferir esta part educativa en la que un xiquet entre al gimnàs, que puga fer les seues tares del col·legi, vindre a fer l'esport i anar-se'n cap a casa. Bueno, més que atractiu. Respeto, disciplina, autocontrol, compromís amb valores, superació, honor, perseverància. Jo m'apunte demà ja mateixa. Bueno, moltes gràcies. Vinga. A disfrutar de la fira. Adéu. Bueno, seguim nosaltres per ací perquè por amor a l'arte. Sona bé, veritat, allò de por amor a l'arte. Pues bé, si volen conèixer a esta empresa, poden vindre ací a Fira Mercat Gandia. Por amor a l'arte, Raquel, molt bona vesprada. Hola, què tal? Hola. Bueno, comentes un poc, fantàstic, aquest espai, vaig a posar-me així per a que el nostre company puga mostrar-ho en les cases. Quina és la vostra oferta en aquest context d'activitats extraescolars, por amor a l'arte? Bueno, pues tenemos varias ofertas. Tenemos las clases de siempre, las individuales que aprenden pues, su solfeo, sus clases de piano, su batería, bueno, todo tipo de música. Y luego tenemos una oferta que hemos hecho este año que es súper novedosa, que son las clases grupales. Y hacemos musicales, cantamos, aprendemos a respirar, la disciplina de los camerinos, los técnicos, cómo grabar, estudio de grabación, cómo cantar encima de un escenario con micrófonos reales, con todo un escenario real, que los niños puedan hacer cantar de verdad, cantar como si fueran en un espectáculo, en un escenario, en un teatro, pero dentro de la escuela. Con esas posibilidades para todas las edades. Es verdad que los grupales son para los niños, pero las clases serán. Empezamos con musicoterapia para los bebés y acabamos con toda la gente que quiera, esos abuelitos que no tienen nada que hacer, los jubilados que quieren venir, yo la alfombra fucsia para que pasen. Perfecto. Y vengan a la escuela. Pues animamos a la gente que venga a conoceros por amor al arte. Muchas gracias. Gracias, hasta luego. Buena feria. Bueno, seguimos a tres, ya estem en la recta final, tres paradetes més. Clar, Club de Córrer, El Garbí. Así tenim, m'han dit, Lourdes, la presidenta, i Ainhoa, directora de l'escola, Héctor, qui no coneix Héctor Cabrera també, molt bona vesprada. Bueno, rapidet, és important estar així per a mostrar la vostra oferta, no? Sobretot als més xiques de casa. Sí, per supost. Bueno, jo més que res soc una figura més així, no? Ha vingut un poc a ajudar al club, òbviament el meu club de sempre, i res, pues un poc a ensenyar sobretot als pares i als xiquets que, bueno, sobretot a gaudir d'aquest moment i que gaudisquen de l'atletisme i ensenyar-los el que és l'atletisme, no? Que mira, a mi m'ha donat una vida extraordinària. Així és. Un bon referent, així és que vinguin i que s'acosten a la vostra oferta. Ainhoa, directora de l'escola, molta oferta formativa en l'escola. Entreteniment també és important, no?, en l'escola. Sí, des de los pequeños hasta los adultos. Todo el mundo puede jugar y todo el mundo puede divertirse con el atletismo. Está claro que en una etapa formativa será más lúdico, pero hay que ir iniciando en el atletismo. Y a los adultos, que vengan a pasarlo bien, a mejorar su condición física y a disfrutar del atletismo. Así es. Lourdes, convidem a la gent que vinga, no?, que s'acosta, que vos pregunte, que així doneu tota la informació. Sí, sí, clar, així tenim tota la informació. A més, la gent que s'apunte així té l'oportunitat d'obtenir un regal, així que cridem perquè tot el món vinga així a la Fira Mercat, a l'estand del Club de Córrer El Garbí. Perfecte. Bueno, moltes gràcies i bona Fira Mercat Gandia. Gràcies. Seguim nosaltres, clar, hem arrencat així, hem vist la imatge. Lego, així tenim
bueno, ple de peces, de fiches, de Lego, que es arriba de la mà de cantera de empresas. Y así tenim a su responsable, Luis. Luis, molt bona vesprada. Bona vesprada, què tal, bueno, Dani? Comenta'ns, esta copa fantàstica, no? Espectacular. Comenta'ns què tenim ahí. Home, tenim la copa de campions de Lego Master d'Espanya, la original i la única i genuïna. Ens l'han deixat durant un mes, així la tenim així en Gandia. Mm-hmm. Bueno, la teniu que forma part del vostre expositor així en Fira Mercat Gandia, i així convidem a la gent que vinga, perquè darrere, mire un poc cap així, a este costat, perquè bueno, així veiem les meravelles que es poden fer a través de vosaltres i que vinga la gent, no? Una oferta variada. Clar, sí, nosaltres som referent en la part de robòtica i programació, així en Gandia som els únics que creen cursos específics d'aquestes tecnologies i de diferents nivells, o sigui que estem moberts a qualsevol xiquet, xiqueta, a partir de 6 anys, fins als 16, tenim el curs preparat per ahir. Perfecte, tot un projecte educatiu. Bueno, que vaig a ver la fira, Luis. Moltes gràcies. Bueno, anem nosaltres ja a la recta rectíssima final d'este recorregut per Fira Mercat Gandia. Recorden durant tot el cap de setmana, dissabte, bueno, divendres durant tot el dia, fins la vesprada també, dissabte, matí i vesprada, per a disfrutar, no? I sorprendre'ns, perquè hi ha més oferta de la que pensem i des de diferents perfils. Per exemple, Ukemi, i així tenim per a que us ho explique. Maite, Maite, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, què bueno, tal? Així tenim, teniu l'expositor ben muntadet, Ukemi. ¿Qui sou? ¿Qué oferiu? ¿Por qué se vuelve en esta fira? A ver, a Ukemi nos gusta aprender jugando, ajá, ¿de acuerdo? Entonces, a través del juego, lo que hacemos es ayudar a los alumnos a mejorar su rendimiento académico, uh-huh, ya sea por necesidades educativas especiales o ya sea por voluntad propia. Uh-huh. Trabajando a través del juego, lo que nos permite es desarrollar que controlen la impulsividad, que trabajen los tiempos de espera, la tolerancia a la frustración. Estas características que tienen las personas de éxito, ¿no? Sí. Que es que se planifican sus objetivos y llegan a alcanzarlos. Y además lo que hacemos es dar estrategias a los papás para que esto se traslade también en casa. Y sí, a través del juego y trabajando de esta manera tan lúdica, ah, evitamos los conflictos familiares y que pues puedan conseguir el éxito académico. Pues estamos hablando de situaciones que por eso cuanto más pronto se trabajen, correcto, mejor futuro van a tener las criaturas el día de mañana. Pues animamos que pasen, Ukemi. Muchísimas gracias por atendernos. A vosotros. Que vaya bien la feria. Gracias. Bueno, ya ho han vist, así ya de tot, en Fira Mercat Gandia. Así veiem ya el moment de estar inaugurant-se. Recorden, está inaugurada quan vegen este programa. Bueno, así n'hi ha demostració de tot tipus, exhibicions, com és la que ens ofereix Pulsión, amb qui hem començat este recorregut per Fira Mercat Gandia. I la veritat és que fantàstic. Jo crec que tenim temps per a fer una altra parada. Anem a afegir per a completar el que es poden trobar així quan venim a Fira Mercat Gandia. Per exemple, així tenim un taller ben muntat que forma part de Fira Mercat Gandia. Molt bona vesprada. Hola, buenas. Bueno, vostès diran, perquè tinc el cartell al revés, vostès sí. Són... Círculo Artístico Reino de Valencia. Ah, Círculo Artístico, perfecto. Bueno, y este espacio es una oportunidad perfecta, ¿no?, para mostrar porque vosotras ofrecéis... Nosotros ofrecemos talleres de dibujo y pintura, colaboramos también en diferentes exposiciones, pues a lo mejor sí, con las pescadoras, que ya nos conocéis otras veces. Sí, sí. Somos primos hermanos de los de Musol en el cuestión de arte y luego impartimos talleres también de cerámica, que lo imparte Chelo Monzón, o de artesanía, que lo imparte Rosana Simón. Tenemos que vendrá Aitor, que es un chico que dibuja muy bien, que hace un poquito los talleres de dibujo en grafito, que estamos implicando también a la gente joven que va a empezar la carrera de Bellas Artes. Van a venir dos chicas que acaban de empezar la universidad también a ayudarnos un poquito con los pequeños. Bueno, que está todo pesado y muy pesado. Bueno, rapidito, aquí tenemos, digamos, los materiales necesarios. Claro, coméntanos un poco. La arcilla es básica, fundamental. Exactamente, el material básico, la arcilla. Y los diferentes materiales y los diferentes... todo lo que necesitamos para trabajar el barro. Y aquí pues he traído unas cuantas cositas hechas ya para que los niños... Claro, vienen y les dices, haz lo que quieras, pero si no tienen una idea, si no tienen... Entonces claro, les he traído unas cuantas cositas para que tengan algún muestrario donde poder cosas, elegir. Cosas sencillas, entonces lo eligen y van tocando el barro y van trabajando y les voy a enseñar pues las diferentes técnicas, lo básico para trabajar el barro y que se diviertan manoseando. Así es, perfecto. Entonces, aquí vemos esta parte de aquí, de esta mesa,
¿Esta es tu responsabilidad? Sí. Bueno, buenos días. Buenos días. Me voy a ir para que nuestro compañero pueda coger los primeros planos. Coméntanos aquí esta mesa de trabajo que podemos aprovechar todos. Buenos días. Pues es un poquito de artesanía, de joyería, bisutería, cosas con resina, con porcelana fría, y así un poquito hacemos cosas como el arbolito para colgar los pendientes. Bueno, fantástico, aquí imaginación y creatividad al máximo exponente. Toda. Y libertad absoluta. Absolutamente, sí. Bueno, pues que se atreva la gente a venir, que si no tiene mucha idea, aquí estáis vosotras para dirigirle y hacer maravillas como las que estamos viendo aquí con todos esos materiales. Pues nada, muchísimas gracias, que vaya bien la feria. Gracias a vosotros. Gracias. Bueno, y ahora sí, poseme el punti final a esta Fira Mercat Gandia. Nosaltres, poseme el punti final, pero això acaba de comenzar, así es que disfruten, pasen per esta Fira Mercat Gandia dedicada a les activitats extraescolars. Agricultor, en Agrosaforti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.